Pues no sap bé, està clar. Era un partit clau per nosaltres, aquí a casa, a més era un gol a baratge particular. Bueno, volíem els 3 punts, està clar, i no sap bé, però bueno, però sabem que tampoc ha sigut una derrota, que encara estan allà les coses, una derrota que ha sigut nefast per nosaltres, no? Però bueno, encara estem allí i no toca altre que lluitar les nou finals que queden, és així. És normal, clar que l'entens. Al final, si no guanyes partits, si estàs allà baix, és normal que la gent es cabregi. Creu-me que nosaltres també estem cabrejats, és així. Però bueno, però crec que també hem d'estar tots a una, perquè si ens dividim tot és molt més difícil i no se li pot demanar res a la gent, està clar, però bueno, però si ens acompanyen, doncs serà tot molt més fàcil. Sí, bueno, és normal. Ara les cames no responen com vols, perquè el cap no el tens net del tot, no? Però bueno, s'ha de lluitar contra tot, ho sabem. També tenim ocasions que fora de la línia ens treuen gols, bueno, ens passa també moltes coses. Però bueno, és així, el que s'ha de ser és fort de cap i, bueno, i saber que s'ha de continuar fins al final i que no es pot parar. Ens hem d'aferrar a que som professionals, a que moltes vegades ens han anat bé les coses. Som jugadors que crec que altres equips ens han anat bé i aquesta temporada, pel que sigui, pues no ha sigut així, però bueno, sabem que som bons futbolistes realment. Ens falta ser més compactes, més equip, sobretot ara, que ara, ja t'he dit, el cap està una mica fotut, no? És veritat, però bueno, ens aferrem a l'orgull propi, a ser futbolistes, a deixar-ho tot i és l'únic que ens queda. Sí, clar que ja tenim, són 9 partits, fins que no matemàticament no estem a baix, no, òbviament ja tens, no? És així, s'ha de continuar, s'ha de lluitar contra nosaltres mateixos, contra el que ens està passant i a veure si podem sortir.